Per què vols aquesta feina? Se'm donaria molt bé, vull dir, soc molt responsable. Ah, molt bé, vols dir que no em perdries? Hòstia, pot ser que t'hagis aprimat una mica, no? Vale, hòstia, em fotré un cop de puny ara mateix per haver-te dit això, t'ho juro, Escolta, estàs a punt de veure molt de mi. Saber molt de mi. Em despullaràs i no tindré on amagar-me. Jo no puc triar-ho, això. Això ho vaig fer jo a mi mateixa. No t'ho vas fer. Va ser un accident, vale, mala sort. Què, John? Com em vas jutjar, tu? El teu cos. Per avaluar si em pots aixecar o no. Ai, de veritat, Clar que importa qui ets. La família, saps? Els contactes, si hi haurà una xarxa allà quan caiguis, perquè tothom cau. És agradable. Trossos de capullo. Ja podies haver fet això quan tocava, hòstia.